Bona tarda. La Universitat Politècnica de Terrassa ha acollit aquest dijous una nova edició de les proves Cangur que cada any organitza la Societat Catalana de Matemàtiques arreu de Catalunya. Més de 600 estudiants de secundària de la ciutat i també de Rubí i Viladecavalls han participat en aquest concurs d'àmbit internacional. La iniciativa vol estimular i motivar l'aprenentatge de les matemàtiques a través de la resolució de problemes, tot i que molts dels participants no ho necessiten. Ho expliquem després dels titulars. Terrassa promociona la seva oferta universitària al Saló de l'Ensenyament. L'Ajuntament compta amb un estand per informar dels estudis que s'imparteixen al campus terrassenc. La nedadora del Club Natació Terrassa, Laura Roca, ha batut 3 rècords d'Europa Masters el passat mes de febrer. L'objectiu passa ara pel Mundial de la categoria de Kazan. El Centre Cultural s'obre a la ciutat amb una reforma arquitectònica. El projecte contempla un restaurant que donarà la Rambla i la remodelació de la planta baixa de l'edifici. Estimular i motivar l'aprenentatge de les matemàtiques a través de la resolució de problemes. És el que pretén la iniciativa de les proves Cangur de matemàtiques que es fan a diversos països del món. També a Terrassa i a la nostra demarcació, amb la participació d'alumnes de secundària. El campus de la Universitat Politècnica Terrassa ha acollit aquest dijous la 20a edició de les proves Cangur, que cada any organitza la Societat Catalana de Matemàtiques arreu de Catalunya. Gairebé 650 estudiants de secundària d'una quinzena de centres educatius de la ciutat i també de Rubí i Viladecavalls han participat en aquest concurs d'àmbit internacional. No és una prova de coneixements del que estan estudiant a classe. És una prova que intenta reforçar no tant els coneixements adquirits a classe, sinó el raonament matemàtic i el raonament conceptual. La prova consta de 30 reptes matemàtics de dificultat creixent i de resposta tancada, amb 5 opcions per cada problema. T'ajuda perquè aprens a pensar d'una altra manera, no són com les mateixes que fas a classe. Bé, perquè és més a raonar i pensar resposta i en fórmules i coses d'aquestes. La iniciativa vol estimular i motivar l'aprenentatge de les matemàtiques a través de la resolució de problemes, tot i que molts dels participants no ho necessiten. Se me dan bastante bien y sí, me gusta. Y saco bastante buenas notas. Sí, m'agraden, però aquest any no m'estan anant tan bé. Se'm dona mitjanament bé, calcul mental bastant bé i sí, m'agraden bastant. Els organitzadors valoren molt positivament les proves, sigui quin sigui el resultat. Jo crec que l'important no és la nota que treuen, sinó és veure aquesta, que s'han d'esforçar, que han de pensar, i aquesta, que se n'adonin que en matemàtiques l'important és això. Les proves Cangur de matemàtiques es fan a diversos països del món. Els concursants es plantegen els mateixos problemes i tenen 1 hora i quart per resoldre'ls. Aquest dimecres, el campus de la UPC a Terrassa ha acollit la segona jornada de seguretat vial. A la sala de conferències de l'ETSEIAT s'han analitzat temes com ara quins són els factors més influents de sinistralitat a les carreteres, quins són els col·lectius més afectats pels accidents de trànsit o què passa després d'haver patit un accident de circulació. La inauguració de la jornada ha comptat amb la intervenció del director del Servei Català de Trànsit, Joan Isern, del director de l'ETSEIAT, Miguel Mudarra, i del coordinador de la plataforma CEPT, el professor José Antonio Ortiz, docent de la mateixa escola. Però també hi han participat altres especialistes que han parlat de l'accidentalitat entre els joves, la fatiga durant la conducció, la reconstrucció dels accidents de trànsit i com es pot refer la vida després d'haver-ne patit un. La jornada estava organitzada per la plataforma BP Seguretat Vial, creada ara fa un any pel professorat del Departament d'Enginyeria Mecànica de la UPC i exalumnes del campus de Terrassa. Educativos que desarrollamos en las escuelas en base a unos parques infantiles en los cuales desarrollamos la sanitaria. L'IES Can Jofresa competirà aquest diumenge a la final estatal de la First Lego League. Són 10 nois i noies de quart d'ESO de l'assignatura de tecnologia que fa 2 anys que hi participen i que en aquesta edició, sota el nom de Lego Stones, han accedit a la final després d'una eliminatòria a Barcelona.
El 22 de març, els millors 37 equips de l'Estat competiran per emportar-se el trofeu de la First Lego League a Espanya. Un d'aquests equips és terrassenc. Són 10 nois i noies de quart d'ESO de l'Institut Can Jofresa que fa 2 anys que hi participen i que en aquesta edició han pogut accedir a la final després d'una eliminatòria molt disputada a Barcelona. La First Lego League és una competició que té com a objectiu promocionar les vocacions científiques i tècniques i els valors d'emprenedoria i treballar en equip. I, òbviament, una de les proves és amb peces de Lego. El robot té diverses proves que superen el taulell, hi ha una puntuació màxima, però tenim un temps limitat, que són 2 minuts i mig. Llavors, hem de dissenyar un recorregut el més eficient possible, que en el menys temps que pugui doncs faci la major puntuació possible. La First Lego League compta de tres apartats. Una són els valors First Lego League, que són els valors com treballar en equip, si sabem resoldre problemes i tot el que ve a ser a l'àmbit de l'equip. Una altra part està composada per el robot, que ha de fer diferents missions per un taulell en el temps de 2 minuts i mig i ha de fer la màxima puntuació. I això es complementa amb la tercera part, que és el nostre projecte, que està amb la integració social. Paral·lelament a la part tècnica, els equips han de presentar un projecte de caire social. De Lego Stones, així es diu l'equip de l'IES Can Jofresa, està preparant un estudi de l'educació a Espanya i ha analitzat les deficiències que té el sistema en integració social. Bueno, ens hem adonat que els nens estan molt condicionats per la seva situació familiar i per com viuen al centre. Llavors hem intentat crear una aliança entre la família i el propi centre perquè puguin cooperar junts per al benestar del nen. Per portar a terme el seu projecte i finançar la seva final a Tenerife, l'equip terrassenc de Lego Stones busca patrocinadors i fons a través del micromecenatge. Terrassa promociona aquests dies la ciutat universitària al Saló de l'Ensenyament. L'Ajuntament és present amb un estand per informar dels estudis que es poden cursar al campus terrassenc. Algunes de les titulacions només es poden fer a Terrassa, ja que són úniques en el sistema universitari català. Terrassa promociona la seva oferta d'estudis universitaris en la 26a edició del Saló de l'Ensenyament, que se celebra a Barcelona fins al dia 22. El Servei Universitari i Societat del Coneixement compta amb un estand per informar dels estudis universitaris que es poden cursar al campus terrassenc. L'objectiu és promocionar la variada oferta formativa universitària, així com l'ampli ventall de serveis associats als estudiants. Es calcula que unes 60.000 persones passaran pel Saló del recinte firal de Montjuïc. Amb els títols Terrassa Capital Universitària a Terrassa ho tens fàcil, l'Ajuntament ha editat un díptic informatiu que recull les més de 180 titulacions oficials que es poden cursar en les 5 universitats en presència a la ciutat. L'oferta docent es pot seguir presencialment o a distància en universitats com són la Politècnica, la Nacional a Distància, la UNED, la Universitat Oberta de Catalunya, la Universitat de Barcelona i l'Autònoma, la de Comerç i Distribució, l'ESCODI, la de Cinema i Audiovisuals, l'ESCAC, l'Institut del Teatre i els Idiomes de la FIAC, entre d'altres especialitats escrites a facultats i escoles universitàries. Algunes de les titulacions només es poden fer a Terrassa, ja que són úniques en el sistema universitari català. En l'actualitat, a Terrassa hi ha més de 10.000 estudiants universitaris, pel que es considera la segona ciutat universitària de Catalunya. L'escriptora i periodista Sílvia Gelices ha estat aquest dimecres a Terrassa, la qual ha parlat de l'apoderament de les dones. L'activitat estava organitzada pel PSC amb motiu dels actes del Dia Internacional dels Drets de les Dones. Per Gelices, les dones s'han d'estimar més, no s'han de jutjar ni culpar-se i millorar en definitiva la seva autoestima. Les dones s'han d'acceptar i valorar més, no s'han de jutjar ni culpar-se i millorar en definitiva la seva autoestima. Així ho ha explicat l'escriptora Sílvia Gelices, que aquest dimecres al vespre ha parlat sobre l'apoderament de les dones. Nosaltres hem de lluitar bastant doncs, perquè no hàgim de demostrar el nostre paper femení. No? Encara trobem molts entrebancs perquè el món està fet i pensat des de la vessant més masculina i això a vegades doncs, ens condiciona també a nosaltres per poder creure més en nosaltres i connectar amb l'essència del que som. Les dones ens hem d'estimar més,
hem de guanyar en autoestima i ens hem de creure nosaltres mateixos el nostre valor com a dones des de la feminitat i des de la nostra pròpia connexió amb el femení, amb la nostra sensibilitat. A Espanya, un 32% de les dones participen en política, 2 punts per sobre la mitjana mundial, segons un estudi de l'ONU fet a 42 països. A Catalunya hi ha un 38% de regidores, xifra que es redueix fins a només el 17% si s'analitzen les alcaldies. Potser per l'home el fet de tenir poder és atractiu, però per les dones de vegades és com pensar que sóc egoista o que sóc vanidosa. Per tant, quan a mesura que vas escalant, no?, en els llocs de poder i decisió, surt aquesta ambiguitat, no? Per tant, jo crec que és important treballar aquesta autoestima, aquest empoderament i creure que la veu de la dona no només és important, sinó que és necessària. La conferència celebrada al Centre Cívic Montserrat Roig ha estat organitzada per la Secretaria d'Igualtat del Partit dels Socialistes de Catalunya amb motiu dels actes commemoratius del Dia Internacional del Dret de les Dones. El Partit Popular de Terrassa continua visitant els barris de la ciutat. Si en les anteriors setmanes han estat a Can Anglada, Can Palet o a Gara, aquest dimecres a la tarda ha estat el torn de la plaça Catalunya. En aquest punt, els populars han muntat una carpa per recollir queixes i suggeriments dels veïns i traslladar les propostes de la formació als ciutadans. El PP ha estat representat en aquesta ocasió pels regidors Àlex Rodríguez i Ángeles Peinado. La formació política proposa com a solucions per a Terrassa una immigració legal i ordenada, els mateixos drets i obligacions per a tothom i el respecte a les lleis i els valors propis, entre d'altres aspectes. Per demà divendres, a la tarda, la plataforma Rubí sense abocadors ha convocat una manifestació de protesta pel funcionament a la ciutat de 2 equipaments d'aquestes característiques, però amb la previsió que n'hi hagi encara un tercer. Els convocants de la manifestació es queixen de les males olors, salubritat i toxicitat. Els rubinencs estan farts d'acollir abocadors. Ara n'hi ha 2 en funcionament a la ciutat, però n'hi ha projectat un de tercer. És el de Can Balasc, precintat per l'Ajuntament per manca de permisos. Tot i l'expedient, l'empresa promotora, TMA, continua treballant per condicionar-lo encara que hagi d'anar pagant multes i sancions. Fins i tot ha presentat una querella contra el govern municipal per haver precintat el recinte. La plataforma Rubí sense abocadors porta anys denunciant l'accés d'aquest tipus de recintes. El de Can Balasc té cases a tocar, una escola a 500 metres, un institut a 1 quilòmetre i l'Hospital General a 1,5 quilòmetres. Els problemes de pudors, salubritat i toxicitat semblen evidents i sobretot afecten la salut de les persones. Rubí ha pagat prou peatge d'abocadors i de merda. Vull dir, ja n'hi ha prou. Hi ha molts pobles a Catalunya, vull dir, no sé, vull dir, que en busquin d'altres també. No? Vull dir. Per aquest divendres, la plataforma Rubí sense abocadors ha convocat una manifestació. El punt de trobada és la plaça de Catalunya a 6:45 de la tarda i els organitzadors confien que superi les 2.000 persones. Si no, diuen, seria un fracàs. Ara fa just 2 anys, 1 miler de persones ja es va manifestar contra aquest tipus de recintes. Jo crec que han servit per frenar, perquè de moment tenim quasi un any, per lo menys és el que ens han dit la Generalitat, de coll, per poder, aviam, si els hi donen o els hi donen permís, i encara està de moment tot parat el tema de Can Balasc. Però Can Carreres està pràcticament ple. Jo crec que el 31 de març s'hauria de tancar, ells no el volen tancar perquè evidentment no saben on posar la merda i lògicament doncs, van continuant posant-li i ells parlen de que fins a final d'any estarà abierto. Perquè és que a més no tenen permís d'urbanisme, és a dir, no tenen permís d'obres, i han fet la bassa de lixiviats i han fet totes les obres sense permisos i llavors, bueno, i continuen treballant, vull dir que passen de tot, és a dir, prefereixen anar pagant multes i no passa res, vull dir, clar, no és massa normal, això. La plataforma té el suport de l'Ajuntament, però es mostra sorpresa per la passivitat de la Generalitat. A les portes d'unes eleccions municipals, tots els partits polítics donen suport a les reivindicacions de la plataforma. Desmantellada una organització que sostreia cotxes d'alta gamma a Europa, els Mossos d'Esquadra i la Guàrdia Civil han dut a terme 5 registres domiciliaris, un d'ells a Terrassa el passat dia 10, que han permès intervenir efectes valorats en gairebé 3 milions d'euros. Una operació conjunta dels Mossos d'Esquadra i la Guàrdia Civil ha permès desmantellar una organització criminal que sostreia vehicles d'alta gamma a Europa per després traslladar-los al Marroc, passant per Espanya, Itàlia i França i acabava venent-los a Mauritània o Senegal.
5 registres domiciliaris, un d'ells a Terrassa el passat dia 10, han permès intervenir efectes valorats en gairebé 3 milions d'euros. S'han recuperat 13 vehicles, gran quantitat de documents que acrediten les activitats delictives de l'organització, així com diversos jocs de matrícules, diners en efectiu i material electrònic, informàtic i de telefonia mòbil. L'actuació dels dos cossos de seguretat, en col·laboració amb la policia italiana, ha permès detenir 24 persones de nacionalitat espanyola i marroquina com a presumptes autores dels delictes de pertinença a organització criminal, robatori i furt d'ús de vehicles, així com apropiació indeguda, recaptació i falsedat documental. Unes altres 9 persones han estat imputades. Durant la investigació, els agents han acreditat el tràfic de 33 vehicles. Després de declarar en seu judicial, el jutge va decretar l'ingrés a presó per als 5 caps de l'organització. A banda de Barcelona, l'operació policial s'ha dut a terme a les demarcacions de Cádiz, Toledo, Biscaia i Alacant. Continua aquest llarg col·laborat del futur del Terrassa Futbol Club. A les properes hores hi ha previstes diverses reunions. L'Ajuntament està pel mig, però els afectats, els jugadors i el cos tècnic que continuen sense cobrar. Aquest divendres hi ha previst una reunió entre els serveis d'esports de l'Ajuntament i Jesús Fernández, propietari del Terrassa Futbol Club, per aclarir el futur de l'entitat. L'expresident vindrà amb l'oferta en ferm de compra de la Societat Anònima Esportiva, però està clar que la via Jordi Cuesta ha quedat aparcada davant de les diferències que hi havia entre totes dues parts. A tot això, no està descartat del tot que Xuma Peralta continuï amb el seu projecte. De fet, l'empresari navarrès ha emplaçat a Fernández a una reunió abans que decideixi vendre el club als grans empresarials interessats. La plantilla és qui més està rebent aquesta incertesa, que ja dura moltes setmanes. Dilluns es va reunir amb el regidor d'esports Alfredo Vega, que es va apropar fins a l'Olímpic. Una trobada, però, que no tranquil·litza ni a jugadors ni a staff tècnic. Nos explica un poco la situación, pero información y noticia de cuándo va a cobrar los chicos y eso no tenemos ninguna. Y de cómo están las gestiones de venta, lo que sea, tampoco. A nosotros lo que nos interesa es el tema de la venta o la compra, nos es un poco igual. Lo que sí que queremos es los compromisos que tienen con nosotros. La plantilla no es posiciona sobre si la millor opció és la de Cuesta o seguir en Peralta. De moment no hi haurà cap mesura de pressió a l'espera que succeeixi aquesta setmana, però està clar que tot això està afectant anímicament. Mientras hay el entrenamiento y mientras están entrenando los veo de maravilla, los veo muy bien, con muchísima intensidad, con muchísima predisposición. Cuando, antes de empezar el entrenamiento y después del entrenamiento no los veo tan bien. Los veo afectados por la situación y por la incertidumbre. De moment, els jugadors s'abstreuen de la situació al terreny de joc. El Terrassa porta 2 victòries consecutives que l'han consolidat en la zona de play-off. El municipal de la Bòbila de Gavà pot arribar la tercera. Us parlem ara de natació. La nedadora del Club Natació Terrassa, Laura Roca, s'ha mostrat sorpresa i il·lusionada pel rècord de 200 metres lliures. Roca ha batut 3 rècords d'Europa Masters al mes de febrer i en una entrevista a Canal Terrassa assenyala que la metodologia de treball del seu entrenador ha estat clau. Roca vol continuar ajudant el primer equip. Laura Roca està vivint el seu millor moment de forma des que va tornar a competir dins l'aigua. En la seva segona temporada, en la categoria màster, la garenca no només està contribuint a donar un cop de mà a l'equip absolut del Club Natació Terrassa, sinó que està superant les seves pròpies marques personals. Aquest mes de febrer ja ha batut 3 rècords d'Europa. En el trofeu màster Ciutat del Prat va batre la plusmarca continental en els 200 metres estil. I fa 3 setmanes, en el Campionat d'Espanya màsters d'hivern, va fer el mateix als 100 estils i als 200 metres lliures. Per mi, d'aquests 3 rècords, o sigui, el que realment em va fer més il·lusió és el 200 lliures, no? Perquè tota la meva vida he anat als 200, he sigut olímpic amb 200 lliures 2 vegades i era com la meva prova. Tornar-me a tirar uns 200 era un repte personal més que físic-psicològic, perquè em feia respecte. I batre el rècord d'Europa per mi en els 200 i fer una marca relativament bona em va sorprendre i a la vegada em va il·lusionar. Potser l'altre que em va agafar una mica desprevinguda és el de 100 estils, perquè és una marca realment ràpida i que jo no pensava estar tan a prop. Però el de 200 estils era buscat, em vaig quedar molt a prop del de 100 lliures, a 5 centèsimes, i és un altre que tindré allà, però al final el que vull és anar tenint objectius, no quedar-me amb el que he fet. Per Roca, l'arribada de Miguel Vázquez, l'entrenador del primer equip, ha estat clau a l'hora de batre aquestes marques.
La veritat és que és una filosofia de treball totalment diferent del que jo havia conegut amb tots aquests anys, o sigui, amb els anys que havia nedat i amb els anys que he fet d'entrenadora, no? Ell parteix des de les velocitats, des d'un treball de velocitat molt alta, anar aconseguint la resistència a aquesta velocitat alta. Llavors, això, amb gent que treballava molt la resistència i que estàvem acostumats a fer altres tipus d'entrenos, potser molt més llargs i molt més de monotonia, doncs, t'ha fet agafar aquella punta de velocitat i controlar molt bé la intensitat. Jo sembla mentida que amb 35 anys el que encara es pot aprendre dins de l'entrenament, que també, sinó a dins de la sensibilitat, a dins de l'aigua. Jo amb això, amb el Miguel, he pres moltíssim. En el que queda de temporada, la terrassenca vol continuar ajudant el primer equip en les diferents competicions, com la Copa d'Espanya de Clubs. Si està preparada, l'objectiu és assaltar el rècord del món dels 100 lliures al Mundial Masters de Kazan. El Centre Cultural es reforma i modernitza per obrir-se a la ciutat. El projecte contempla un restaurant que donarà a la Rambla i remodelarà la planta baixa de l'edifici. L'arquitecte que va dissenyar l'immoble, Jan Baca, farà la renovació. L'establiment estarà operatiu al Nadal i dinamitzarà la zona. L'Ajuntament buscarà una nova ubicació per a les fires que ara es fan a la porxada del Centre Cultural els caps de setmana. Un restaurant cafeteria a peu de carrer i una remodelació de la planta baixa per donar més visibilitat a l'activitat de l'equipament. Aquest és l'objectiu de les obres que es faran entre maig i novembre al Centre Cultural per modernitzar l'immoble i obrir-lo a la ciutat. El projecte anirà a càrrec del mateix arquitecte que va dissenyar l'edifici el 1980, Jan Baca. El nou establiment ocuparà l'actual porxada i el pati japonès. Per això el nou bar tindrà llum zenital i podria estar operatiu al Nadal. L'objectiu, aquest que et deia com a prioritari d'obrir el Centre Cultural i dinamitzar una mica la zona aquesta de la Rambla que creiem que està bastant degradada. És que això resol un problema d'un porxo que ara és una mica tercermundista que ens queda allà al fons. Era fruit d'una normativa urbanística que hi havia que era diferent de la d'ara. El patronat de la Fundació Antiga Caixa Terrassa ha adjudicat la reforma a l'empresa Construccions Quera per un import de 500.000 d'euros. La programació del Centre Cultural no s'aturarà per les obres. El nou restaurant substituirà l'actual, el que està a l'interior, i al costat de l'auditori s'ubicarà una barra per atendre els espectadors a les pauses de les representacions i concerts. En un parell de mesos es traurà a concurs l'adjudicació del nou establiment. En una segona fase de l'obra, en l'espai allí alliberat per l'actual bar s'instal·laran oficines i l'aula magna de la primera planta baixarà un pis. D'aquesta manera, la quarta planta de l'immoble quedarà buida i es podria llogar. Són uns 500 metres quadrats. Per això, els promotors calculen que podrien amortitzar la inversió en un període de 7 o 8 anys. El nou vestíbul, que mantindrà la seva cúpula original, es dotarà de més atractiu artístic amb l'exposició permanent dels quatre frescos de Montrepòs del pintor Joaquim Torres. Torres García. El jove grup musical de Santa Eulàlia de Ronçana, de Crab Apples, són avui a Terrassa. Actuen aquesta nit per presentar el seu primer treball, Right Here. La seva música està inspirada amb la banda dels anys 70 de Fleetwood Mac. El Bar dels Amics de les Arts acull aquesta nit el concert del jove grup de Crab Apples. Tot i la seva curta trajectòria, els seus components amb prou feina superen els 20 anys, ja ha obtingut 6 nominacions als darrers premis en rock. El seu pop està embolcallat per una sonoritat eminentment folk i acústica i recolzat per la veu de la cantant Carla Gimeno. Els premis en rock va ser una sorpresa. Per votació popular vam sortir nominats a 6 categories i vam ser el tercer grup amb més nominacions. I bueno, finalment no ens hem emportat cap premi, però ja va ser tot un premi entrar i amb 6 nominacions. Amb l'origen a una escola de música de Santa Eulàlia de Ronçana, The Crab Apples presenten el seu primer treball, Right Here, que combina cançons tant en anglès com en castellà i que és un compendi dels 5 anys d'història de la banda. És un disc que és una carta de presentació, una declaració de principis i que explica molt bé també la nostra història, aquests anys que et deia que portem treballant, i podem trobar-hi des de cançons dels inicis del grup fins cançons recents de just abans de començar a gravar el disc.
The Crab Apple s'encamina ara cap a explorar noves sonoritats. Diuen estar influenciats pel power pop més clàssic, com Fleetwood Mac, i oberts al funk, l'indie i també al rock. Ens estem tornant una mica més crus i més rockeros, potser, però suposo que també és normal quan et vas fent gran. Els temes dels que parles ja no són els mateixos, t'interessen altres coses i musicalment és el mateix. El concert començarà a 11:15 i funcionarà amb taquilla inversa. I d'aquesta manera tanquem edició. Fins aquí l'informatiu. Gràcies per acompanyar-nos. Poden seguir l'actualitat a Canal Terrassa, també a la ràdio municipal i per internet, a les xarxes socials i al portal terrassadigital.cat. Que tinguin molt bona tarda de dijous.